Campese diu: l'espectador va al teatre per divertir-se. I De Caro contesta: per treure's de sobre les preocupacions de caràcter privat i professional, no per neguitejar-se en un mar de símbols i alegories que finalment només t'ofereixen una solució ambigua de la cosa fosca que hi ha al centre de l'argument. Es comprèn que la gent no vagi al teatre, jo el primer. Quan tinc una mitjoreta, m'assec davant del televisor. Doncs avui molta gent farà el contrari del que diu De Caro. Res de televisor. Avui cap al teatre. Avui és nit d'estrena. Després de molt d'assaig i d'esforç, l'art de la comèdia s'estrena aquesta nit a la Sala Gran del Nacional. Avui viurem de prop què és una gran nit d'estrena al teatre. Aquestes de l'escena nostra, però vull dir que en tot cas després quan fem la italiana. A veure si us faig una mica de repàs. Però hi havia aquesta cosa que a mi em vaig sentir estrany amb el... A vosaltres, a l'inici us vau sentir normal de volum, diguéssim, per respecte... És a dir, que el pròleg, sobretot, jo amb l'escena amb tu em vaig sentir com sempre, però en el principi de tot em donava la sensació que amb el mateix esforç arribava menys, que la meva veu no... Ho vam comentar també vosaltres. I per mi va ser una sensació, però en canvi després ja quan estàvem a l'escena amb tu, només en el pròleg, era una cosa de dir... I vaig pensar, hosti, portava un micro? Perquè jo tenia la sensació que aquella facilitat d'arribar, llavors ho vaig preguntar a algú que estava assegut a darrere, home, se sentia una mica fluixet, però era una sensació, sobretot em va espantar una mica, però bé, no m'ho puc perdre. Perquè el públic reaccionava. Som a l'última reunió, abans de l'estrena. Avui, actors i director han quedat d'hora per compartir els nervis i per ajudar-se els uns als altres. En Lluís dona les últimes indicacions i els actors fan les últimes preguntes, els últims dubtes. D'aquí no gaire estona, el gran moment, el dia D, l'estrena. Jo no sé, llavors a mi això em va desconcertar bastant, és una cosa que hem d'acabar de parlar amb el Jordi, perquè això només que estiguin atents perquè... I nosaltres també. Pot ser, espera't un moment, pot ser intercanviable un moment, el Quimet i Pau, a tu Pau et va bé aquí o et va millor a l'altre costat? I el Quimet també està allà o no ho sé? No ho recordo. Tu ets més jove, et farem córrer més a tu, per si cas el Quimet allà. Òscar i Eduard... Jo estic aquí, està bé. I a tu, Eduard, et convindria allà? Doncs canvieu-se, perquè tu estàs aquí amb l'alfombra i coses d'aquí. Ah, no, però tu vienes d'aquí, però d'igual. Jo vengo d'aquí, m'amina, d'igual. Mar i Victòria. A mi em va bé allà perquè vinc del sofà. A mi també aquí. La Victòria i jo vinc del sofà tota l'estona i ens ve aquesta banda. Sí, el que passa que m'agrada tenir-vos així, que les dues noies estaven aquí distant. Provem-ho així. Llavors, en el moment en què ens obrim perquè venen els... perquè venen els tècnics, és igual, o sigui, tireu cap allà, tireu cap allà, i van anar cap un costat o cap un altre, és igual. Vinc cap aquí. Per compensació hauries de venir aquí. No, perquè ens falta Quimet, és que som 11, som 11. Fem un moment i així ho sabem. El Sánchez està amb un control del col·legi. Xavier... En sèrio, en sèrio. Xavier, Lluc, José... Que entrarem d'aquest altre. Sí, ara veiem. Lluc, José, aquí, tu cap aquí. Òscar, tu tens cara en dues files. Tu, Òscar, estàs aquí, te col·loques aquí. Quasi et demanen. Perdoneu. Per l'assaig. Ah. Nasi, Milà. Caracterització. El Santos aquí i el Jordi Bonet aquí. Llavors, la Carlota, al costat del Jordi, un cop estiguem tot el grup, avancem, diguéssim, i ens posem a la mateixa línia. Vull dir que aquí ja hi som, no? Sí, ja ens hauríem d'això. I llavors aquí faríem... Els tècnics del teatre? No, els tècnics ho hem fet abans. Sí, o sigui, hem fet... Els actors ens hem obert i han vingut els tècnics i hem fet dos saludos amb els tècnics. Els tècnics se'n van
I llavors, quan s'han anat els tècnics, els actors es continuen quedant als costats, jo tiraré una mica enrere, com si us vingués a buscar, ens reunim aquí quan estiguem d'això, llavors avancem, ens posem tots en la fila de tots i llavors fem tots dues vegades. Vull que ningú baixi, aguanteu, i si algú s'aixeca, llavors ja sí que ja aguantarem, aguanteu. Ai! La tornada circense és molt de gat vell, eh? La segona saludada... Això ho dius cada vegada i em fa sentir fatal. Sí, no. Home, de gat vell en el bon sentit, perquè dius... Ah, en el bon sentit. Hi ha una mirada i... Llavors la gent fa... La falsa sortida d'allà. Sí, sí. Una estona abans de l'estrena, assagen el saludo, que nosaltres en diem les glòries. Fixeu-vos-hi qui són tots, actors, escenògrafs, il·luminadors, els de vestuari. És important pels actors i pel teatre. Les glòries és el moment just abans d'engegar. De la comèdia és una peça especial. Jo crec que allà es planteja realment el sentit que pot tenir el teatre, què pot servir el teatre, si les persones ens podem realment alimentar d'una cosa com el teatre o és una cosa prescindible, disfrutant i gaudint i vivint les possibilitats a les que et pot portar o transportar el joc del teatre. Principalment, jo penso que De Filippo tenia moltes ganes d'escriure-la, perquè realment tenia ganes de marcar la figura de l'actor com a una cosa rellevant dins una societat. Per tant, aquesta funció que té l'actor dalt de l'escenari, juntament amb tot un equip i juntament amb una obra escrita, la funció no és només perquè passin les hores, sinó que té una funció de reflexar petits moments de la realitat, no només quotidiana, sinó transcendent, a l'espectador. Sembla que la suma de companyia més el text i tot l'equip que han fet això, crec, vull pensar, m'atreveixo a pensar que l'espectador pot disfrutar i pot passar molt bé. Jo no tinc temps d'anar a la seva representació, a les seves pàgines, em sembla, està content. És una nit una mica especial. Sí, és especial. Encara que estiguis treballant, encara que jo em sento que comparteixo una mica, eh? Soc molt d'empatitzar, però sí, què, com estem avui? Bueno, avui tal, que si tinc mal de coll, no sé què, ens expliquem coses de veritat, no? No, aprofito per dir que la Gemma fa una feina importantíssima per nosaltres i de cara al teatre. Ara em posaré molt vermella, mira. Ens dona a conèixer i, a part, que és guapíssima, ho fa estupendament bé. Això és una... Coneixies a De Filippo ja o no? Sí, em va agradar molt dissabte, diumenge i dilluns, aquí. Vas veure el Servillo, potser també. El Servillo també. El Natal en casa Copielo del Brogi, l'he vist les dues vegades. Ganes de veure-la d'avui. Sí, perquè, home, és un tema que ens interessa moltíssim. Jo no l'havia vist mai. No sabia que existia l'art de la comèdia, ho confesso. Podem amagar-lo una miqueta més? Més? Sí. Jo a vegades, quan em faig el canvi i tot això, a vegades se'm... Però aquest refresc jo l'he pintat, inclús. Vale. No perdis aquest humor mai. Què, anem-hi? Home, fes-ho bé. Tens l'Almodóvar. Per una vegada, no? Tens l'Almodóvar. Sí. A l'Almogàver. Aquí tenim el senyor Amat, Frederic Amat, un dels grans artistes del futbol. Hola, bona nit. Bona nit, què passa? Una nit d'estrena, avui. Una nit d'estrena. Exacte, Frederic, les nits d'estrena sempre se sent alguna cosa especial o no? Hem de buscar l'entrada. Molt bé. Encara em deixaran a fons. Fins ara. Sempre la curiositat, que això és bo. Sí. Si el teatre era curiositat, malament. Però també venim per veure una... Aviam si tenim aquella sort que passa de tant en tant de tenir una gran nit de teatre, no? Sí. I sobretot perquè a més hi ha amics. Aquesta és l'altra. Aquesta és l'altra. En fons, aquest país som una família. Hi ha el teatre i després l'amistat. Quan es suma una cosa i l'altra, hi ha una felicitat. El Frederic és un dels grans artistes del nostre país. Però a més d'això, també és escenògraf.
treballat moltes vegades amb ell. Quan era petit el Pere, sí. Vam fer... petit. Vam fer una cosa que es deia Els Bandits, en Bandits. Dirigida pel Lluís Homar, el mateix. El director d'avui, aquesta nit. Però no té gaire temps disponible, per això... Bon dia! Anem a apagar llums, cobrirem sala. El senyor Jordi, em sembla que ja el coneixeu, perquè el Jordi és el que posa el so de l'art de la comèdia. El Camilo són grans amics, és un actor del nostre país, un actor clàssic del nostre país. Camilo, els dies d'estrena sempre hi ha una mica de nervi especial, o no? Sí, sempre, imagina't. Més quan són amics, tots els coneixem, sí, aquest país és petit, ens coneixem. Quan estrenes tu, és horrorós. Sí, és horrorós, però estàs cagat de por. Falta que et deus, no recordo. Però quan vés a veure els amics, doncs, quan estàs per ells una mica nerviós. Bé, amb ganes positius, suposo, sempre que les coses surtin bé. Sempre, sí, sempre. No. I suposo que serà molt maco. El de Filippo el coneixies. Sí, sí. Un autor extraordinari. Sí. Ja l'havies vist a l'hora de la comèdia o no? No, aquesta obra no la conec. No la conec. He vist uns trossets del YouTube, amb el mateix Eduardo fent un monòleg del principi. El personatge gran, el Campés, sí. El Campés, és meravellós. I tinc moltes ganes de veure-la, perquè tot el de Filippo m'encanta. Ara estic entrevistant la gent o preguntant així. Tothom té la il·lusió d'esperar una bona nit de teatre, una gran nit de teatre. Jo penso que tant el text com la feina que heu fet vosaltres ajudarà que aquesta nit sigui possible. Sí, sí, home, i tant, i tant. Sí? Ho ha de ser, ho esperem, ho esperem. Molt bé, moltes gràcies. Ens veiem després i veure què. D'acord. Molta merda, però per costó que vagi bé. Gràcies. Gràcies. Explica'ns què et passa a tu les nits que estrenes tu, per exemple. O tu, Josep Maria, o Rafael, tu com a director. A més, aquí tenim una mica de tot, perquè tenim un actor, tenim un dramaturg que també fa de director, i un director. Les nits que estreneu vosaltres, com les viviu? Oh. Digues tu. Santi, és igual. Nervis. Com més va, més nervis, Santi, no? Com més anys passen, més nervis. Bueno, pensa... Perquè jo sí, eh? Al principi et penses que amb el temps et anirà passant, però no t'acaba de passar mai. Jo em passa una cosa, que jo estic molt tranquil, molt relaxat, i en el moment que es tanquen els llums, llavors hi ha alguna cosa que canvia, no? Jo em sento molt inútil una hora abans de l'estrena. Ja per començar, perquè ja no tinc res a fer, res a dir, els actors us emprenyen molt, que vinguin amb els directors... Emprenyar, sí. I tan sols a dir hola, bona nit, saps? O molta merda. I estic molt tranquil fins que apareix el públic. Quan sento el públic, me'n vaig. I llavors un dia vaig descobrir, perquè m'ho va aconsellar un altre director, no vegi les estrenes, i ens sí, home, les llistes d'estrelles són cabrones, que t'he explicat. No, però com a espectador parlo. També pateixes nervis quan vens aquí? No, però l'ambient... L'ambient és un ambient endimoniadament... Dur, a vegades. Sí. Com a productor, com es viu des de fora? Hem parlat amb directors, hem parlat amb actors, hem parlat amb periodistes. Com a productor, des de fora, una estrena com s'ha dit? Home, amb més tensió que plaer, en general. En general, més tensió que plaer. Sí, també, eh? Sí, home, clar. Ets amic de la gent. Però només per una qüestió dels quartos, no? No. No parlem només. No, perquè la gent no paga, no té res a veure. Bueno, escolteu, moltes gràcies. Ens veiem després. Però és un mal inevitable. És un mal inevitable. De tota manera, com totes les nits d'estrena, molta merda. I sí, que sí. Molta merda. Desitges, aquest. Sí, home, jo crec que venim en positiu. I tant. Grans nits d'estrena. Veiem si avui tenim una gran nit de teatre. Ens veiem després. Gràcies. Bueno, estem aquí els que hem d'estar, o sigui, em sembla que és fantàstic el que hem viscut, el que estem visquent, em sembla que és, vaja, no sé, que som els adequats per explicar, o per com aquesta història va ser escrita fa 50 anys a Itàlia. A Itàlia estaven en una situació, l'any 64 aquí, al teatre,
no, amb el Franco, tot això, no existia res. Vull dir que ara estem capacitats per fer aquella reflexió que es feien a Itàlia fa 50 anys. Tenim un italià aquí. De testimoni. Però bueno, que és una oportunitat meravellosa de poder viure això i de compartir-ho amb el públic, no? Som uns privilegiats perquè tenim una feina meravellosa que no només ens fa feliços a nosaltres, sinó que podem fer feliços als altres, doncs, a disfrutar-ho realment a tot l'equip d'actors, però a tot l'equip del teatre. Vull dir, jo soc dels que penso que el teatre el fem entre tots i que és la suma de tots que fa que les coses siguin. O sigui que moltes gràcies, passem-ho bé i que la veritat és un plaer i que us estimo molt i que endavant. Què passa un minut abans de sortir a l'escenari? Depèn. A vegades el que tens ganes és d'anar-te'n corrents. Moltes vegades el que tens és por, tens nervis, tens por a l'error, tens por a que no surti. Poden passar moltes coses pel cap. Vull dir que el pensament és molt entremaliat, no? I pot fer-te males jugades. Però el millor és no atabalar-se. Jo normalment he de dir que el que procuro, doncs això, sempre per mi hi ha un temps que és molt important, que és l'hora abans, què passa l'hora abans d'arribar a aquest moment. I és una hora, és un moment meu, privat, de tancar-me, d'estar amb mi, de fer, doncs, bueno, de respirar, d'intentar buscar un cert equilibri físic, mental, i anar entomant, perquè no saps mai com estaràs tu, ni què et passarà, però sobretot és no espantar-se per com et puguis sentir i tenir clar què vas a fer, a què serveix el que vas a fer, no? Vull esperar una mica, m'imagino, o què? Esperar una mica que la gent estigui. Sí, està. És que això ho havia de dir, perquè ahir vam començar i la gent estava entrant, i això és horrorós. Perquè jo, com jo miro cap a fora, o sigui, prefereixo començar tard, però que hagi entrat tothom. Sisplau, apaguin els telèfons mòbils. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Què passa, això? Riu. Riu, eh?
Això és un mutis dels d'abans, dels antics, eh? Un programa d'aquells, no? Dels antics. Salgo per la puerta. Aquest home, aquest home es marca el camí, aquest home és qui deixa l'ànima en aquesta casa, que no té gens fàcil. Va per tu, Xavier. Per tu, Xavier. Per tu, Xavier. Salut! Pel teatre, noi! Pel teatre! I pel gran talent! Gràcies a tots. Gràcies a tots. Ai, senyor. Què, fem un altre o què? La nit de l'estrena, en aquesta sala, va ser una nit molt maca, molt. Potser és en allà que em vaig sentir que s'havia produït alguna cosa especial. També potser tenint en compte quina és la temàtica de l'obra, que, com diu el De Filippo, no és una obra escrita només per la gent de teatre, però que sí que està escrita tenint en compte la gent de teatre i el que es va produir en aquesta sala i després en aquest hall, quan la gent se t'acostava i et feia els comentaris del que havien viscut, doncs això sí que va ser el moment de dir que maco això que estem visquent, no? Jo crec que aquesta nit de l'estreno, per tots, sempre són nits difícils i complicades, perquè a vegades va molt bé el dia abans i el dia després, però que vagi bé el dia de l'estreno no és una cosa habitual, i aquesta és potser de les estrenes maques que jo he viscut al llarg de la meva carrera professional. Amb l'estrena de l'Art de la Comèdia culmina un procés de preparació i assaig que ha durat uns 2 mesos. Nosaltres hem tingut el privilegi de ser-hi i poder viure-ho des de dins. Hem pogut ser testimonis de com es construeix una obra de teatre des de la primera lectura fins al dia de l'estrena. Si en voleu veure els resultats, no us perdeu l'obra sencera, l'Art de la Comèdia. Com li agrada dir al seu director, Lluís Omar, el teatre és com fer una bonica passejada per la vida. Doncs bé, nosaltres continuarem passejant per la vida i continuarem fent teatre. Fins ben aviat. Ha estat un plaer acompanyar-vos en aquest viatge. I ja ho sabeu. Salut, sort i molta merda.